bon dia, sóc el Juan Diego, vinc de Tarragona. Ui. Avui cuinarem un llom de verat. Parla que tenim millor. aquí. Farem, per aquest llom de verat necessitarem fer un brou d'espines, que tenim aquí per cuinar després. Seguidament farem una ceba confitada, que serà per acabar el plat. Acabar, no t'acabarà res. Una mostassa dolça, que farem servir mostassa i sucre moreno. Vinga, coses diferents. Posar coses ben diferents. Aquí tenem Ximple. Els brots els farem servir per emplatar el plat i el pa per acabar de per emplatar. Ara mateix, i per fer tot això, ara mateix anirem a fer el brou. Això vesten. Fica una mica d'oli. Sí. Oi, con oli, que bo amb l'oli, Posarem això una mica, una mica tou. El ditet, el maricón. Ficarem la pastanaga. No tota, no, tota no, tota. Deixa una mica. La ceba. La ceba. Pallasso. I l'all. L'all, pallasso. Ja tenim sofregida la ceba i la pastanaga i l'all. Fiquem les espines. Redeu, quin fàstic. Del verat. La boca del peix, quina sarcada. Deixem collir una mica. Remenem. Ja el tenim. Ara mateix agafem el vi blanc. Un xec d'hòsties t'haurien de fotre. Vi, oli, pastanaga, brut. Ets un brut. Això ho feia jo quan era petit. I una mica d'aigua. D'aquesta manera ho deixarem reduir una mica. Només, sí, però el xerro ben ple. Mentrestant, farem la ceba confitada. Aquesta ceba ens servirà per després per emplatar el plat. Agafem una mica d'oli d'oliva. Te cauen les coses. I fiquem la ceba. Cuidado. Fiquem la ceba. Pòtol. La confitem. Ens servirà per després per fer una merda faràs. Ja tenim la ceba confitada. Aquesta ceba la deixarem per després. Deixa-la, no cal ni que la posis. Aquí tenim el brou que hem fet de les espines del verat. Quin color més. L'hem reduït fins que ha quedat així. Reduït, sí, de Pedro. Hem agafat tota la seva consistència. Ara anirem a fer la mostassa dolça amb aquest brou. Agafem la mostassa. Què aniràs a fer, si això ja està fet? Agafem la mostassa, la fiquem al cassó. La fiquem. La polla te fico. Quin desgraciat, quina pena. La sucre moreno també l'agafem. Feu-lo, una mica caramelitzat. Aviam si tens collons. A la presó a cuinar pels reus. Aquestes merderades. Tanqueu-lo a la presó. Ha de quedar sí, la cocció. Ha de quedar una crema. Tenim que reduir-la una mica, queda una crema. Tenim aquí. I aquesta és la textura que ha de quedar a la crema de mostassa. Mostassa en peix! Per després el llom de verat. Veieu? Aquesta és la textura. Quin cabronàs! Que he d'aconseguir. Això ara mateix ho retirarem i anem a fer el gin tònic sòlid. Gin tònic, ara. Ja tenim el foc calent, una mica. Pallasso, ara un gin tònic. Amb un peix, un gin tònic i un tot allà barrejat. Tenim. Ja no sabeu què fer. Ha de cremar, però no crema. No crema, passa res. Doncs assaja abans, pallasso. Treu una miqueta, fiquem la tònica. A tònica, també, clar. Hòstia, quina merda. I deixem una mica cura. Això és una merda, però això, qui s'ho fot, això? Una mica d'estigui, farem l'espissidor, que és un agar-agar. Bueno, prou, para ja de fer merdes. Ja comença, veus? Ja fiquem. Prou, home. I això... Però què fas? El tenim. I això ara mateix ho fiquem a la... Ja ho tenim, nen, ja ho tenim. Al batedor. D'aquesta manera emulsionem. Sí, sobretot unes provetes i un... Quin... Eres un mago, tio, un mago. Tenim ja... Ja està, una mica piu, ja està. I això ho guardem a la nevera. Quin pallasso, per l'amor de Déu. D'aquesta manera aconseguirem un gin tònic. Sí, a la nevera, 4 hores, sí. Aquest és el gin tònic que ja hem posat a la nevera. I ara per què no... Per què no peles unes taronges molt petites i les tritures? Una mica consistent, que maco, sí, sí. És com una gargallada. Aquí tenim la ceba confitada, tenim la mostassa, la que hem reduït amb el suc, i el brou. Tu ves reduint, ves. I ara farem el muntatge del plat per ficar al forn. El gec d'hòsties que et fotran. Agafarem una mica de pa.
Apa, un clar. pa una mica consistent. Una mica només, Pa de sí, monjo. prou, prou. No tallis més, no, i l'altre llença'l. La gent que Amb la ceba confitada, es mor de gana i confitat fotent abans. durant 7 hores aquestes merdetes. I l'altre ho llença, el fill de la gran puta. La ceba està molt, molt bona. Sí. Ui, que bo, això, ui. I ara fota-li el peix aquell mort aquí, va. Aviam si tens collons, fota-li el Fiquem el peix. verat. Fiquem una mica de sal. Sí, sal. Donem És el igual, tom, si ficarem està una mica de mort. sal. Si no ho sap, ell no se n'adona. Sal. I agafem. Això sí que em fa fàstic. Fiquem Deixa amunt. la pell. Treu la pell, Una brut. altra. La pell del peix, treu-la, home, si ho vols fer tan maco. Aquí tenim. Ja ho tenim. Aquí. Seguidament, Agafem quan aquesta hagis mostassa acabat, que aviam hem si fet tens abans. collons de menjar-t'ho, això. I napem una mica. Porc! Fem. El gin tònic ja Això no està té liquidar. o va a part? Caurà amb el seu Tot aigua. caurà pel I seu farà propi pes, sí. D'aquesta manera queda caramelitzat. Vaja. Ja ho tenim, tenim el forn preescalfat a 200 graus. Això el 200, tenim que ni deixar un 6 més ni un menys. Al forn. Pallasso. Fiquem al forn 200, i durant 6 minuts estarà Recalca-ho, fet. 200, El barat digues és sortit del 200. forn. Ara procedim al Oi, muntatge del plat. Constantino, Fem una mica de sí, mostassa. Constone. Fiquem. Sí, el dibuix, sí, pinta-ho, Una mica de un salsa dibuixet. negra. Aquí una mica més de dibuix, sí. Oi, que un plat d'autor, con su dibujito, Oi, que maco, Tan maco i tenim. després tot per vomitar-ho, així de Anem amb el gin tònic de sòlid. bote pronto. Ai, que fet bueno, abans. perquè ho vomiten tots els comensales. Una mica de caigut sal. un tros, va, quin fàstic. Fiquem els brots. Bueno, ja me'n vaig, això no es pot aguantar. Aquí us Ja deixo. tenim una altra manera Noi, de menjar verat de Tarragona. t'has cobert de glòria, noi. Ves a prendre pel cul. Gonna leave you at the station. Got a long way to go, baby woman, don't you cry for me. Ain't got time to play. I don't need no complication. Got a long way to go, baby woman, don't you cry for me. I can't take no more. I don't need no aggravation.